El grup polític del jovent independentista La Jerc i el grup municipal d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Gavà van organitzar aquest passat 29 de gener un concert en suport als afectats per l'expedient de regulació de l'empresa Roca. En aquest acte hi van assistir representants polítics de les dues formacions i representants del sindicat del CGT i el comitè d'empresa de Roca. El grup local Los Cojones de Velázquez donava el tret de sortida a la nit de concert, on la Jerc van organitzar un petit espai on poder fer un donatiu als afectats, comprar menjar i beguda, del qual els beneficis obtinguts anirien directament per poder pagar els tràmits legals que vulguin emprendre els afectats. Per tant, el paper de la Jerc no és fer aquí propaganda política, perquè no cal, sinó és fer suport als treballadors. Fer suport als treballadors nosaltres de la nostra manera més humil, és a dir, hem muntat un servei de bar amb samarretes, amb galetes, amb entrepans. Tots aquests diners recaptats no són per la Jerc, ni són per Esquerra, ni són per cap partit polític, sinó que són per tots els treballadors que vulguin presentar al·legacions i pagar els seus advocats. Per tant, aquí la Jerc no fem res més que de mediadors. El que volem és presentar una informació, presentar que s'acomiadaran més de 700 persones en un període de 2 o 3 setmanes i ajudar aquests treballadors que realment encara vulguin lluitar pels seus drets. Aquest acte també posava en manifest la indignació per part de diversos afectats tant per al tracte rebut per part del govern central i els diferents òrgans polítics com pel tractament fet als mitjans de comunicació on en moltes ocasions afirmen que s'ha desdibuixat la realitat o que no se li ha donat la importància o el ressò corresponent. No hem tingut el ressò, inclús moltes vegades s'han manipulat accions que s'han fet. Per exemple, el dia de la Diada es va comentar que nosaltres fèiem un acte contra les institucions. No era un acte reivindicatiu contra Catalunya, era un acte reivindicatiu contra el president, contra la ministra, la consellera de Treball i contra les forces sindicals, les majoritàries, que li permeten tot a la patronal. El motiu de fer-ho el dia de la Diada era senzillament que no hi ha forma de contactar amb ells. Nosaltres hem intentat per tots els mitjans que ens rebés algun càrrec polític i tret de les autoritats municipals no hem anat més enllà. Amb les causes d'aquest ERO de Roca, aquest és un ERO que ve després de 2 anys de que la Roca ens hagi anat implantant EROs temporals, que nosaltres ja sabíem que acabaria així, ho hem estat denunciant des del principi. Tots els EROs estan recorreguts i estem esperant sentència i el motiu únic és deslocalització. Una de les principals reivindicacions que feien els dos grups polítics era la mala gestió del govern, apel·lant al dret a decidir per part de Catalunya, i asseguraven que si la gestió d'aquest ERO s'hagués portat a terme des de la Generalitat, aquesta no l'hauria aprovat. Evidentment, la Generalitat estava en contra que aquest ERO prosperés, vull dir, aleshores, al saltar i anar cap a Madrid no s'ha tingut en compte. Inclús el govern sí que d'Andalusia i de Madrid, que també tenen plantes de Roca, també van emetre aquest comunicat i aquest informe, però és que no ha tirat endavant, no hem pogut aturar-ho, no hi ha hagut manera de poder-ho aturar. Per part de les administracions locals també existeix una responsabilitat en aquest tema, ja que els ajuntaments de Gavà i Viladecans tenen sota la seva gestió la requalificació dels terrenys de la factoria Gavà i Viladecans. Home, d'una banda, tots dos haurien de pressionar i pensem que haurien hagut de pressionar molt més el govern Zapatero, que és qui ha decidit aprovar i donar via lliure a aquest ERO i plegar-se als interessos de l'empresa per sobre els interessos dels treballadors, perquè al cap i a la fi són els màxims responsables locals, concretament de Gavà i Viladecans, i tenen el deure moral davant dels seus ciutadans de defensar-los fins a l'últim moment i de pressionar fins a l'últim moment. I també tenen un element bastant poderós a les mans, que és el fet de no permetre que els terrenys actualment ocupats per la factoria Roca Radiadors puguin convertir-se en terrenys edificables i urbanitzables, de manera que es pugui especular amb aquests terrenys, amb la qual cosa la factoria encara sortiria guanyant amb la progressiva deslocalització que està practicant des de fa anys. L'acte va comptar amb la presència de Los Cojones de Velázquez, Atrapados en Azul i Stilgar, que de manera altruista van posar música a la vetllada. Ara, un cop emesa la resolució per part del Ministeri de Treball, on 504 persones es quedaran sense feina i ampliables 629, només queda esperar a que es presentin recursos per poder negociar el millor possible l'acomiadament d'aquestes persones.